Sens dubte, en els 60 anys d'història que té l'empresa García Riera, dels quals jo n'he participat en gairebé 30, ha estat un dels projectes més importants de la nostra firma per complexitat, per sistemes constructius, i n'estem superorgullosos del resultat. Una operació d'una gran complexitat tècnica i logística que m'atreveixo a dir que és única a Catalunya. No tinc constància que en cap altre lloc s'hagin extret uns mosaics amb la paret que els suporta des de l'edifici on estaven per deixar-los abasegats en un indret proper per després tornar-los a col·locar en el nou edifici que s'estava construint. Aquest és un cas molt singular. La principal virtut, jo crec que la més important, és sobretot el que aquest edifici pot fomentar molt l'activació del sector terciari de la ciutat de Vendrell. Per què? Pues, bàsicament perquè és un recinte firal. Barcelona, quina és la seva clau d'èxit en els seus recintes firals? Bàsicament és la seva climatologia, el seu entorn, la seva proximitat al mar. Doncs bé, aquest recinte firal està a 30 minuts de l'aeroport de Barcelona. Té un context hoteler i un context restaurador importantíssim, i a més està a 50 metres de lo que és la proximitat del mar.